Noel, Lídia. orientador d'Esmenta Escola Professional, si t'assembla bé, començam com hem començat també en Nissa i amb les altres persones, que ens facis un poc una radiografia de la teva feina pre-Covid, si pot ser. A veure, nosaltres com Esmenta Escola som una escola de formació que és que neix en el 2015, vale? Amb la idea de donar la primera orientació, no? Orientació als joves i després formació amb tota la metodologia de formació dual. Som, Esmenta Escola és una escola que està, l'empresa està integrada, és a dir, tenim un restaurant, tenim la nostra cuina, el nostre obrador, i tenim integrat tot en la nostra pròpia escola, perquè la nostra metodologia d'ensenyar i d'aprendre, no?, per als joves, pensant que ha de ser el més pràctic possible. El més pràctic possible és viure en un entorn real laboral, no? Con lo qual, el nostre aprenentatge està enfocat en aprendre des de la part de bar i restaurant, que és un dels sectors que nosaltres formem, com la part de cuina i obrador, que és l'altre, no? La part de formació. Aprendre des de l'experiència. Exacte. Això és l'important. Nosaltres des de... De què fem? És que, clar, per explicar per fases, nosaltres, un jove s'interessa per entrar dins del que seria la formació dual i aquesta nosaltres el que fem primer és rebre l'equip d'orientació i fem una valoració prèvia, no? Fem una valoració de la persona, d'on ve, de la seva història de vida, com un poc on ha estudiat, fins on ha estudiat, seran amb els orientadors de les escoles, de les entitats com ens deriven, que cada vegada hem anat col·laborant cada vegada més. I la veritat que ja hem creat com una xarxa de col·laboració molt interessant, perquè ells molt deriven i nosaltres derivam, no? I al final s'ha creat com una xarxa a nivell de comunitat que fa que el jove li sigui més fàcil, no?, arribar en el puesto i anar acompanyat, no? Acompanyat perquè una de les dificultats és que no se quedi aturat, no? I no perdre, i que no, durant molt de temps les persones, els joves, pues, pensant que s'aturen, no? Que no arriben en els puestos on volen arribar, i és important tenir aquesta comunicació nostra primer des tècnic, professional, no? Perquè el jove, pues, vegi que és molt fàcil, no? Que hi ha una facilitat, una comunicació... Dona molta confiança. Dona molta confiança. Sí, exacte. Molt bé. Bueno, venen a les escoles, sempre intentem que venguin a l'escola, no?, per conèixer-la, perquè és la veritat que tenim una escola que... Preciosa. Xerra per si sola, per tota sola, és evident, sí, oberta, luminosa, i la gent s'enganxa en seguida, no? Tu el tens en el despatx, el tens mirant les aules, mirant el que fem en el nostre restaurant, a la nostra cuina, i la gent se queda, la veritat que sempre hi ha un impacte molt, molt positiu, no?, amb això. Noel, en aquest... Perdona, que t'he tirat, però en aquest model és molt important, a part de l'aprenent, a part de l'escola, és l'empresa, no? És com una espècie de triangle. Sí, clar, és el nostre triangle. És el nostre triangle, formació dual, ets aprenent, els joves que ve i toques a porta i estan interessats en la nostra formació, però salta pates amb adultes empreses. L'empresa no hauria de ser formació dual. La formació dual és combinar un aprenentatge en una escola que són nosaltres, però amb un aprenentatge també és empresa, com un aprenent, com recuperar aquella figura d'aprenent de fa anys, no?, d'anys enrere, quan una persona no sabia de l'ofici, de la professió, i la persona començava des del principi, no?, sense experiència pràcticament, i la tocava des del principi. I per això és molt important treballar també amb les empreses que entenguin molt bé el model de la formació dual i el projecte. No? I quin és el vostre aliat a les empreses? És a dir, entenc que tu, per part de l'escola, ets orientador dels aprenents. Me sents bé, Noel? Que no voldria que patissis, sí, perquè no m'ha... Sí, és que vaig fent això, perdona, perquè te sent fluix, però sap per què? Perquè has agafat el deje dels presentadors de televisió, que fan així. Ah, quan sí, han de... No, sí, sí. Entenc que tu ets la persona que estàs fent una orientació des de l'escola i que, a més, després han de tenir aquest vincle amb el tutor de l'empresa. Quina és la funció que té aquest tutor d'empresa en relació a l'aprenent i en relació a l'escola? Bueno, és bàsica, vital, necessària durant tot el procés de la formació dual. ¿Vale? Nosaltres pensem que enfocam una formació dual a 3 anys, 3 anys de duració de la formació,
amb una sèrie de titulacions, que després t'ho puc explicar, però s'haurà de la pregunta del tutor, nosaltres fem una formació prèvia, o sigui, li donen tant d'importància al tutor d'empresa, que és important, quan anem a començar un grup, fem una formació prèvia en els tutors d'empresa, perquè primer entenguin el projecte molt bé, entenguin molt bé qui li arribarà a l'empresa, no? Quina persona arribarà en aquesta empresa, i a partir d'aquí, el tutor, aquesta persona que el rebrà, és la primera persona que el rebrà és l'empresa, amb la qual cosa que li conti què és aquesta empresa, quins són els valors de l'empresa, quines les seves tasques o quin és l'objectiu d'aquella persona quan estigui, quan comenci el primer dia, la primera setmana, que comenci molt bé, conegui molt bé l'equip de feina que farà feina i que li marquin un objectiu, no? Li digui, pues mira, d'aquí a aquí farem això, després anirem cap aquí, després això és un poc es guia, no? També. Per la qual és com la sapata que quan ets orientador de l'escola, que deixem, no? Deixem de no estar a l'empresa durant els temps que no estem, perquè fem seguiment també per part dels orientadors, però el moment que no estem, sabem que hi ha un tutor o tutora d'empresa que l'està agafant, l'acollint bé, li està acompanyant, li està donant un suport necessari i està donant aquesta formació, no? També aquest paper formatiu que s'aprenent és el que cerca, no? Aprendre la professió dins de la mateixa empresa. Vale, molt bé. Quantes persones, quants aprenents teníem abans del Covid? Quantes persones estaven seguint els cursos de formació dual? A veure, clar, Covid. Arriba 13 de març, no? Nosaltres estem en plena formació, les aules plenes, tant de cuina com de sala, i no ens arriba tot, ja començam a sentir, ens arriba el comunicat de l'administració pública que ens diu que hem de suspendre, no? Tot això. Con lo qual, suspendre, clar, varen dir què significa, no? Primer varen tenir que aprendre què significava aquesta suspensió i què implicava cap a l'escola, què implicava cap als aprenents, què implicava cap a les empreses, en tots aquests àmbits, no? Nosaltres, a dia de març, doncs, hem continuat, teníem 55 aprenents, vale? En els dos sectors de formació, la formació bar i restaurant i la formació de cuina. I també tenim un grup a punt de començar, un nou grup, perquè nosaltres cada any començem un grup nou, tant de cuina com de bar i restaurant, i comença i acaba un, no? Sempre que ara tenim aquesta roda. A punt de començar, amb la qual cosa, clar, estem fent feina en paral·lel amb aquests dos perfils de persones, uns que estaven dins ja de la formació dual i no perdre tot el contacte, no? Tota la feina feta, tot l'aprenentatge fet, i també, per altra part, totes aquestes persones que anaven a començar, no? Que anaven a començar els pròxims cursos de formació dual, que segueixen superinteressats, participant a tope, te contaré, i no perdre tota aquesta gent, no? I donar-los el suport. I aquestes persones, doncs, estitxaran d'unes 40, amb la qual cosa, 55 de dual, 40 persones ja que volien començar la formació dual. I què passa? Doncs pues això, que de sobte se suspèn tot, no? I a partir d'aquí, doncs... Pues han de, a partir d'aquí? Hem après tots. Molt bé. Aprender haciendo. Y sufriendo. Bé, com ho heu fet? Com vos heu adaptat? I quina feina heu fet? I quin acompanyament esteu fent en els aprenents, que estic convençuda que per ells és una batallada important, no? Clar, és... hi ha un fet que quan les coses no van com havien d'anar, doncs hem d'un plan B, que és reaprendre, no? I hem de reaprendre en altres, ells i tots. Con lo qual, què han fet? Pues ja t'he dit, diferenciant un poc aquests dos grups, els grups que anaven a començar en dual amb el grup que estaven en dual, té diferents perquè s'han fet feines paral·leles, vale? Un poc. En les persones que anaven a començar la formació dual, el que hem fet és seguir mantenint el vincle amb ells, que era molt important per part de tot l'equip d'orientació, per no perdre tota la feina, no? I que ells es segueixin sentint-se vinculats amb l'escola, no? I per això, pues, bueno, hem organitzat diferents coses. Ens hem posat al tope amb tot el tema digital, també hem fet tota la plataforma Teams, de Microsoft Teams, per tenir assemblees cada setmana i seguir compartint experiències amb ells, que ells ens contin, no?, com estan visquent tota aquesta situació i poder compartir i pues, donar també suport a nivell grupal, no per part d'orientació, sinó per part de tots. O sigui, tot, entre ells mateixos se donen suport i això és una cosa que és molt, molt guapa quan passa de manera tan natural. No? I bueno, després hem fet aquestes assemblees setmanalment. Després nosaltres el que els hem proposat en aquest grup d'orientació són aquests reptes més a nivell de continuar informant-se per lo que és la formació dual. Per exemple, hem creat pues, directes, no? Un poc com estem fent ara, pues, directes amb els duals, amb els aprenents
que ja són duals i que ells de primera mà els les contin, no? En els que volen entrar a la formació dual, quina és la seva experiència, no? Quina és l'experiència tant a l'empresa, a l'escola, a nivell formativa, com és l'avaluació, com és aquest primer dia d'arribada, com, bueno, fan preguntes, la veritat que són sessions molt, molt xules. I després li hem també fet retes, doncs, més a nivell de continuar amb aquesta tasca de recerca, no? De recerca tant de fer un bon currículum, perquè ells per entrar a la formació dual han de passar per una entrevista de feina, no? I han de tenir unes habilitats mínimes de comunicació, i tota aquesta feina que faran serà en treball en equip, i seguim treballant competències de treball en equip. És a dir, tot això són retes que setmanalment li s'anem proposant perquè ells també no perdin i continuïn i vegin molt clar, no? quin és la pròxima passa, no? I se passa de segual i el que implica, no? Tot aquest nivell. Hem estat parlant abans amb Naïssa, xerrant un poc de quin era el nou escenari també que se presenta a nivell laboral per a les persones amb necessitat de suport, i ella ha comentat una cosa que és molt interessant, que és que les persones probablement ara hauran de presentar-se a una feina, a un lloc de feina, hauran d'optar a través d'una entrevista que probablement no serà com la feien fa un parell de mesos, sinó és probable que sigui com l'estem fent tu i jo ara. A mi m'agradaria saber com estàu entrenant a les persones en aquest moment, si estàu incorporant noves tecnologies, quines coses noves estàu incorporant i com vos heu reciclat els preparadors laborals, els preparadors, sí, bueno, els orientadors, com vos estàu reciclant, perquè entenc que no només ells se reciclen, sinó que vosaltres també. Pues que ha estat, com tu deies, un aprenent fent, no? És a dir, no, ja era evident que havíem de... El futur demanda competència digital, que demanda tot el tema de tipus de plataformes i a nivell online i de tot aquest... de tot el que implica tota aquesta feina digital i de comunicació digital, no? I con lo qual, el que hem fet és posar en marxa diverses coses. Hem posat en marxa la plataforma de Classroom, Google Classroom, que no havíem posat fins ara, no? I hem provat amb això també un poc tots els temes d'activitats setmanals. Hem creat, doncs, el que una xerrant, els grups de WhatsApp, que els grups de WhatsApp tenen una vida, perquè te comparteixen ells cada dia el que cuinen, el que fan, el que tal, i té una vida ja paral·lela també és tot el tema de WhatsApp. Hem creat tota la feina de Microsoft Teams, hem provat tot el tema de Zoom, o sigui, hem anat creant diferents eines que a nosaltres hem anat aprenent, perquè és que, clar, nosaltres, la formació fins ara, nosaltres defensàvem un model present essencial, no? Un model de tocar la professió, d'estar present, no? Per aprendre. I nosaltres volem continuar amb això, però adaptant-nos a lo que ve, no? I el que ve és aquest tipus de comunicació també. Entonces, veure, ara hem de trobar, no? I la feina va per aquí, de trobar aquest equilibri, no? O aquesta manera de com continuar amb tota aquesta feina que ja s'està fent de comunicació digital, però sense perdre la nostra sensibilitat també de proximitat. De viure, de proximitat, sí. Què tal la reacció de les empreses? Perquè abans hem començat dient que les empreses són la nostra gran aliada. De fet, a un entorn que seria fantàstic i tant de bo puguem aconseguir, que nosaltres ens hauríem de convertir en els aliats d'empreses que volen tenir professionals qualificats dins de les seves plantilles. Hi ha empreses que segur que s'han implicat molt bé i que tal, però m'agradaria saber com han reaccionat elles i quin tipus de seguiment estàu fent amb elles també. Clar, nosaltres, com et comentava, quan ens varen comunicar el tema de saturada de suspensió, nosaltres li varen comunicar a elles també, no? Perquè nosaltres sempre la comunicació amb elles, pues, igual que amb els aprenents, és fluida, no? I tenim ja la gran figura del nostre company Guillem, que és la persona que majoritàriament s'ha comunicat amb elles, no? Nosaltres, clar, jo crec que les empreses també, pues, durant un temps, varen quedar un poc que venien a veure, no? Què passarà, no? I com anirà. I majoritàriament, et diria que en un 99% les joves se va decidir que entrassin en ERTEs, no? En tots els processos que han viscut fins ara. I nosaltres el que hem fet és fer un acompanyament en aquest procés, no? Que els joves entenguessin quin és aquest procés, i també com els joves, pues, demanàvem moltes les empreses també fer un pot de mediadors amb les empreses i els joves perquè s'entengués, no? I hem fet una feina que crec que sempre fem, que ens
les empreses col·laboradores tenim molt bona comunicació, hi ha molt bona relació sempre i s'entén cada vegada molt més tota aquesta feina que se fa, no?, amb els joves i sempre participen. Ara fa poc van decidir pues, que havien de fer també, quan ja estàvem obligats, una sessió amb ell directa, no? un webinar, no? Van fer directament amb les empreses per compartir com estaven elles, per compartir com estàvem nosaltres, per xerrar dels seus aprenents i dels seus joves i de les accions també que havíem fet i com vèiem un poc tot el que venia, no?, a partir d'ara. Emocionalment, com estan els aprenents? A dies. I després va també un poc en cadascú de la seva personalitat. Tenim joves que te dius algo i participen i són els primers, no? I sempre estan actius i hi ha altres que els costa més, no? I aquests pues, són els que principalment ens preocupen, no? Perquè és a dir, vale, estem passant un moment nou, complicat, no? Però és un moment, no? No és la vida. Entonces, ens hem de preparar per ser àgils, per estar actius, per veure com ve tot, no?, a partir d'ara. I això és la feina que intentàvem fer amb ells, no? Com feis, perdona, Noel, que t'atall, com per mantenir... No, perquè entenc que realment hi ha una part molt bàsica per les persones, per tothom, per joves, per persones que necessiten més o manco suport, que és el fet de mantenir unes rutines, uns hàbits, tenir força, o sigui, aquesta... Que, de fet, crec que és una de les coses que més mos pot salvar. Fer deport, posar-te a estudiar una estona, tal. Com heu fet aquesta feina amb els aprenents, que a més suposo que també els ajuda a poder mantenir un pot d'equilibri també emocional, no? T'ajuda a tenir de vegades rutines, a poder estar més equilibrat a nivell intern, no sé. Bueno, el primer contacte amb ells, o quasi el primer, potser va ser el tema de certes, ¿vale?, i tot el seguiment que ells quedassin tranquils amb això, ¿vale?, però després el segon ha estat que ens hem d'activar, ¿vale?, i no podem aturar, i vos estem proposant reptes, i hem d'estar seguint comunicats sense professió, i hem de fer activitat esportiva, i hem d'intentar cuidar-nos i seguir mantenint, perquè si no podem... recaure en una dinàmica pues, més dolenta, no? Con lo qual, i a vegades, pues, algun d'ells els has d'estirar i és un seguiment pues, continu, setmanal, pràcticament diria, de telèfon, de grups de WhatsApp, de grups d'assemblees perquè reforçament social sempre és millor. Uh-huh. I quan un company te conta que està fent, que ha mirat això de cuina, que està mirant aquesta recepta, que s'ha apuntat en aquest curs, que està fent els reptes que nosaltres li proposem de l'escola i que part pues, surt a caminar, doncs, pues, ostres, això arriba a uns altres. I per això convocam aquestes sessions grupals, no? Perquè uns aprenguin d'uns altres. I que a més heu mantingut molta relació amb els formadors, amb els formadors de bar, bueno, amb els formadors de cuina. Hi ha molt de seguiment i molt de suport en aquest sentit. És que, clar, una de les feines importantíssimes, a part d'aquesta fase d'orientació, és a part dels formadors. I els formadors, i el vincle amb el formador, era un dels objectius que no volien que els joves amb els formadors se distanciats o gust, perquè hi ha persones que duien ja quasi 3 anys i aquest vincle està creat, però hi ha altres que era el seu primer any i bueno, són coses que se van creant de manera natural. Però, clar, els formadors fa unes setmanes que fan una feina també d'estar contactats amb ells, amb cada un d'ells i de donar tota aquesta part més tècnica, no? Més de competència tècnica dirigida a la professió perquè ells no abandonin cap moment el que és el coneixement i el que han après i el que han de seguir, han de continuar, perquè estan en els inicis de la seva professió. Que clar. Això, Noel, superexperiència en Fundació Èxit. Mos contes un poc què és el que fa la Fundació Èxit i quina col·laboració farem amb ells, perquè és una cosa que és una bona notícia dins, no? És una molt bona notícia. I mos queden un parell de minuts que crec que mos queden un poquet perquè mos ho puguis contar. Vale. A veure, Fundació Èxit, bueno, el primer va
Dono les les gràcies perquè ells ens varen contactar i ens van dir, escolta, que varen, ells varen participar l'any passat en unes jornades que varen fer de formació online i crec que tenim, hem anat tenint molt bona sintonia amb la feina que fan ells i el que fem nosaltres, no? Ens entenem bastant bé. Totes ells també, sí que... ells també, perdona, Noel, ells també se dediquen a inserció, no? A per si vols compartir bueno, ells... què és el que fan ells. Sí. Sí, Fundació Exis se dedica, són projectes més a nivell d'educació, que els joves, principalment grup de joves vulnerables, no abandonin tot el sistema escolar, no abandonin la formació professional que estan fent, no abandonin, i fan projectes supercreatius i bastant innovadors de que d'aquesta manera ells aconseguir que el jove continuï el seu procés, no? Formatiu. I després, clar, estem en diferents projectes a nivell nacional, i jo vaig tenir la sort fa principi d'any de participar en un d'ells, que és el projecte Coach, i el projecte Coach pues, tractava d'això, no? De conèixer un jove que estava a FP bàsica, que havia amenaça d'abandonament d'aquesta FP bàsica, amb una sèrie de sessions de conèixer-la en el seu institut, de que vengués a conèixer-nos a nosaltres, de poder conèixer els projectes, persones, donar-li perspectiva de futur, no? Fa que aquesta persona continuï en el seu lloc, no? En els seus estudis, el vulgui acabar i d'aquesta manera, pues, continuar, no? El seu itinerari, no? Itinerari formatiu laboral. I bueno, i això, el que t'ho contava, que del projecte Coach, o sigui, del projecte de Fundació Èxit, pues mos va pegar un correu en Nacho, Queira, que és el seu director, i mos va comentar aquesta iniciativa que posaven en marxa la Fundació Èxit amb la Fundació Sabadell i amb Imagine, i el que volem fer és, pues, aquest és el moment que hem de viure, no? I mos toca, però que, pues, també no? Fer, volem els joves de 17 a 21 anys que estiguin en una situació de vulnerabilitat i que aquesta situació el que li està fent és distanciar-los un poc de tot el tema d'empresa, no? D'emprenedoria, d'accions d'aquesta manera, pues, efecte contrari, no? Precisament creem un projecte en el qual els joves puguin amb un facilitador d'una empresa, no? I amb un entrenador de que ens expliqui la metodologia de com aniríem treballant i amb la figura de l'educador per part de l'escola, pues, equips de joves puguin participar en reptes relacionats amb el que seria la ODS, no? Tot el que està ara mateix a nivell pues, reptes relacionats amb això, i estiguin totalment relacionats setmanalment amb una empresa, no? O sigui, si hi ha una situació que mos ajunya, doncs ara creem un projecte que sigui estar a prop d'ells, no? I fer una feina conjunta. Per la qual és un... Participarem, ells organitzaran un webinar cada setmana, mos donaran una formació, participarem en un dels reptes relacionats amb les ODS i al final, pues, bueno, pues, jo crec que és superinteressant perquè els joves siguin connectats amb tot això. Clar, una de les coses que són importants és el tema de les aliances, que és un pilar bastant important de l'entitat, d'esment en general, intentar cercar el màxim d'aliances per poder desenvolupar i poder arribar a més persones, no? I poder aliances, en aquest cas en la Fundació Èxit, però també són aliances amb empreses que ens ajuden a poder formar persones, etc. No? O sigui, el tema de les aliances sí que és un punt important. Aliances, com et comentava, en tots els nivells, des dels orientadors d'escoles, des dels orientadors d'entitats, aliances amb l'administració, aliances amb les empreses és bàsica, fonamental, perquè és el resultat d'on aniran, aliances amb altres escoles, aprendre altres projectes, és a dir, un poc aliances amb tot. Noel, les competències per acabar, les competències dels aprenents que ara en aquest nou escenari, hem parlat abans del tema de les noves tecnologies i tal, però què penses, ara anem a imaginar, què penses, cap a on hem d'anar, cap a quins, què penses que han de fer més feina, on hem de reforçar? Clar, nosaltres venim de fa poc, ja passava una situació similar. I entonces, tot això ens recorda, estem tots en la ment que ja veníem de fa poc de passar una situació complicada a nivell de que això, i d'això vàrem aprendre molt. Vàrem aprendre i se va crear precisament tota la nostra escola, tota la formació dual. Vàrem aprendre molt. I jo crec que ara és una oportunitat una altra vegada de reforçar aquest aprenentatge inicial i de lo que vàrem aprendre
enfocaron el 2020, 2030 inclús, no? És a dir, quin 10 anys venen per davant, no? I sense dubte ja es xerrava, les nostres aules ja xerraven de competències de futur, no? De com venen, de com seran les noves professions de futur, de la polivalència que ha de tenir una persona davant cada vegada més, de la flexibilitat, que són conceptes que nosaltres sí descobrim, però bueno, compartim. I jo crec que ara mateix agilitat en el canvi, no? O sigui, si ens quedem aturats, no avançam, con lo cual necessitem agilitat, no? I clar, i els joves a vegades tendeixen un poc, no? Mira que són superràpids i ens ensenyen amb tot el tema digital, jo m'ha ensenyat mil coses, però és veritat que en el moment de donar la passa i de fer aquest canvi, no? Perquè ells ho viuen això com molt negatiu, no? I és com un altre efecte vulnerable, no? que s'afegeix, doncs ha de ser doncs tot el contrari, és un moment d'oportunitat, d'aprenentatge nou, de ser més àgils en el canvi, de lo que tu deies, d'aplicar-nos en digital i tecnologia a tope i de formar-nos i aquest anirà un poc el nostre suport. És a dir, intentar ajudar amb tot això. I suport de l'administració i complicitat i col·laboració i confiança de les empreses que vegin que aquesta metodologia dual que faim des de l'àmbit del treball i tal és una sortida estupenda per joves que potser ho tindrien més difícil per poder trobar un lloc de feina. Nosaltres pensàvem que la manera millor de començar, no? D'entrar en una empresa, de tocar la porta i d'anar de poc a molt, no? I anar passa per passa. No? Perfecte. És igual, te permeteix això. Molt bé, Noel, i moltíssimes gràcies i a veure si conversam un altre dia i mos contes coses... Jo. Molt bé. Vinga. Encantat de veure-vos. Moltes gràcies. Demà tenim una altra xerrada. Espero que t'unesquis als quatre. Xerrarem amb la Neus, amb la Neus Martorell, parlarem d'Esment Infanci, de quins són els suports que estem donant als nens més petits durant tot aquest confinament i com estem fent feina amb els petitons de la casa en la complicitat de les famílies. Vinga, gràcies. Molt interessant. Molt bé. Adéu. Un saludo a tots. Adéu.